Benvinguts, bienvenidos a l'acte d'investidura de la senyora Adela Cortina com a doctora honoris causa per la Universitat de Lleida. El doctorat honoris causa és la màxima distinció que concedeix la universitat a una persona en reconeixement a la seva contribució a la ciència i a la universitat, per la seva aportació a la cultura o per la seva trajectòria cívica i moral. Heu estat nomenada doctora honoris causa d'aquesta universitat. Per l'autoritat que m'ha estat otorgada, us dono l'esmentat títol i us imposo com a símbol el birret distintiu venerat del nostre més alt magisteri. Qué duda cabe de que para mí es un honor y una alegría recibir la invitación a formar parte del claustro de profesores de esta universidad secular que desde hace tanto tiempo ha formado a tan gran cantidad de estudiantes también de mi tierra valenciana, y que ha tomado de nuevo la antorcha de la educación tras un largo periodo de obligado silencio. La nostra nova doctora honoris causa és una de les millors especialistes occidentals en la reflexió filosòfica ètica sobre els valors morals amb els que sustentem el nostre comportament en societat. És un referent acadèmic amb la reflexió crítica però ponderada sobre les creences i els valors que suporten la nostra vida en comunitat i que sovint acaben per convertir-se en còdics jurídics d'obligat compliment. Però no oblidem mai. Cal recordar que la filòsofa Adela Cortina pertany a aquest reduït però compromès exèrcit de pertinaços voluntaristes que ens recorden amb insistència que no hi ha vida col·lectiva sense valors.